València és una de les ciutats que més carrers ha dedicat als seus metges de totes les èpoques. Avui ens ocuparem del carrer que porta el nom del metge Esteve. Ens trobem a València, al carrer Metge Esteve, prop del carrer Jesús, de la Finca Roja, de l'avinguda Georgeta i de l'estació de ferrocarril de Joaquim Sorolla. Pertany al barri de la Raiosa del districte de Jesús. Quina relació pot tindre el nom d'aquest carrer amb aquest producte relativament nou? No correguem tant, ja ho veurem més endavant. Però qui va ser aquest metge? Per a saber-ho hem d'anar-nos molt arrere en la història, exactament a una València diferent de l'actual, a la València del segle XVI. Pere Jaume Esteve va néixer a Morella, Castelló, en l'any 1500 i va morir ací en València en l'any 1556. Va ser metge, botànic i matemàtic, tenint en compte que llavors aquestes professions no es corresponien exactament amb allò que coneixem avui en dia. Ja hem vist on va néixer i va morir Pere Jaume Esteve. Completem la informació. Pertanyia a una família que es dedicava a l'ensenyament. Com a metge es va formar en la Universitat de París amb Jacobo Silvio, el que dona nom a una estructura anatòmica, l'aqüeducte de Silvio, que era un seguidor fanàtic de Galè, que més tard s'enfrontaria amb el renovador de l'anatomia Andreas Bessal, que també havia sigut deixeble seu. Un altre dels professors que va tindre Esteve a París va ser Pierre Gorris, conreador de l'humanisme mèdic, especialment com a lexicògraf. Esteve va estar, a més, en la Universitat de Montpellier. El seu principal mestre allí fou Guillaume Rondelet, excel·lent naturalista, que va destacar per l'estudi de la fauna marina. Els seus viatges per Itàlia li van mostrar l'interès de realitzar disseccions de cadàvers per a l'estudi de l'anatomia, encara que Montpellier mancava llavors de la càtedra d'aquesta matèria. Esteve, amb una excel·lent formació en llengües clàssiques, en anatomia i com a naturalista, va vindre a València per a exercir la professió. Gaspar Escolano va dir d'ell el següent: sens dubte, aquest avantatjat home Pere Jaume, nou colon de les Índies descobertes en la medicina, va mereixer el nom de Trimegistro, que vol dir 3 vegades gran, perquè va ser gran trilingüe, gran astròleg i gran metge, majorment en anatomia i càtedra d'herbes. En 1544 i 1553 va ser nomenat examinador de metges, un càrrec important en aquella època. Va ocupar la càtedra d'Anatomia i Medicaments Simples de la Universitat de València els cursos 1545-46 i 1546-47. La de grec i cirurgia en 1547-48 i de matemàtiques en 1555-56. En la universitat se l'associa amb Miquel Jerònim Ledesma, és a dir, amb el grup o moviment humanista que es va enfrontar durant els anys 40 del segle XVI als seguidors de la tradició baixmedieval. Va ser expulsat durant un any de la universitat per intercanviar paraules gruixudes amb el llavors rector Juan de Celaya, cap dels bàrbars, dels seus enemics, dels antics, per entendre-nos.
Esteve ens va deixar diverses obres escrites. En 1551 va publicar una edició del text grec amb traducció llatina i amplis comentaris del segon llibre de les epidèmies hipocràtiques. L'editor va ser Joan May i l'obra va ser impresa a l'altura de les millors edicions italianes de l'època. El que avui diríem el logo dels May el formava un ancià que porta un llibre a la seva mà esquerra i sosté amb la dreta un gran compàs, davall del qual hi ha un ceptre i una corona. Simbolitza el gran poder que els llibres donen a l'ésser humà. Aquesta obra va ser utilitzada en tota Europa al llarg de 4 segles. Va arribar a tindre tanta importància que alguns envejosos van dir que ho havia copiat d'un llibre desaparegut o ocult del propi Galè. Un any després va dedicar una obra a la teriaca. La teriaca és un compost de molts elements, fins i tot 70 o més. En aquest cas, la teriaca es refereix a un poema de tema toxicològic de Nicandro de Colofó, que també va editar May. Teriaca té 958 hexàmetres i s'ocupa dels símptomes i tractament de les intoxicacions per mossegades i picades de serps, aranyes, escorpins i altres animals verinosos. La primera traducció grecollatina de la teriaca és la de Pere Jaume Esteve. Historiadors posteriors van dir d'aquesta obra que demostrava els vastos coneixements d'Esteve en la llengua grega, la llatina, en botànica i també en medicina. Va saber reduir el poema al llatí amb el mateix nombre de versos i peus de què consta l'original. El llibre afig comentari sobre diverses plantes que va observar ell mateix a València, la qual cosa resulta de gran interès. També va escriure un diccionari d'herbes i plantes medicinals del Regne de València que no es va publicar i del qual va quedar un resum o extracte en la Història de València d'Escolano que abans hem anomenat. Bé, aquest és el llibre La teriaca que m'ha anomenat abans, de Pere Jaume Esteve, publicat a València en 1552 per May, la impremta May. El llibre, com el que abans hem vist, és un llibre que té l'original en grec, la traducció al llatí i després s'afegeix tota una sèrie de comentaris on podem trobar precisament la descripció d'algunes plantes valencianes. Al principi del vídeo m'he preguntat què tenia a veure el nostre personatge amb un producte comercial. Es tracta d'això que sens dubte ja coneixeran, un edulcorant a base d'un producte obtingut d'una planta que s'anomena estèvia. En realitat, aquesta planta rep el nom d'Estèvia rebaudiana bertoni. Pertany a la família de les asteràcies, gènere Estèvia. El nom d'Estèvia el va posar un cèlebre botànic valencià que coneixeran, Antonio José Cabanilles, que va néixer en 1745, va estudiar en la Universitat de València i va morir en 1804 en Madrid. Ell volgué d'alguna manera fer homenatge als professors de la Càtedra d'Herbes de València, que tanta fama havien tingut, i va crear precisament en els seus noms diversos gèneres. En concret, l'estèvia precisament és l'homenatge que ell fa a Pere Jaume Esteve. Bé, així tenim el llibre de Cabanilles, els icones et descripciones plantarum, de la Biblioteca Digital del CSIC, on podem trobar la descripció de l'estèvia, del gènere estèvia. I baix a peu de pàgina veiem que ho fa a la memòria de Petri Txekovi Estevi, professor o mestre de la Universitat de València.
Ell descriu 3 espècies d'estèvia. Veurem les làmines. La primera és l'estèvia salicifolia, la segona l'estèvia serrata i la tercera l'estèvia pedata. Però cap d'aquestes espècies és l'estèvia rebaudiana, l'edulcorant, que tardaria encara en arribar. La paraula rebaudiana procedeix d'Ovidio Rebaudi, que va ser el que va realitzar la primera anàlisi química. Finalment, Bertoni, ve de Moisès Santiago Bertoni, un estudiós de la flora guaraní de finals del segle XIX, que va ser qui la va identificar. La planta és oriunda de Paraguai i els nadius la utilitzaven per a endolcir les infusions de mat i d'altres plantes. El seu poder edulcorant és molt alt. Molts van veure la seva utilitat després que es popularitzessin en tot el món els edulcorants, i ara la indústria alimentària li està traient molt de partit. Els resultats de la seva aclimatació a l'ambient mediterrani són positius, però en aquests moments Xina és el seu principal productor. El que a nosaltres ens arriba, malgrat això, és un producte processat que conté glucòsids de l'esteviol, que és l'additiu E960. Per tant, encara que es venga com a producte natural, no és. El seu ús va ser aprovat per la FDA americana i per la Comissió Alimentària i de Sanitat Animal de la Comissió Europea en l'any 2011, fa relativament poc de temps. A Espanya no està permesa la venda de les fulles. Com sempre, alguns han tractat de convertir aquesta planta en una panacea per als diabètics, creient que pot substituir la insulina. Teniu cura amb aquests temes, tots ells derivats de l'abús de la paraula natural, que tendim a relacionar-la amb sense perill, i això no és cert. Bé, ja coneixem qui està darrere del nom d'aquest carrer. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, doneu-li un like. També podeu fer subscripció al canal donant-li a l'enllaç ací baix i a la campaneta perquè se us informe de la pujada d'un nou vídeo. Adeu.